Bé, de nou veiem com de l'aeroport s'han alimentat molts dels amics del poder, que sense cap tipus d'oferta pública es contractara a un ex d'aventures i reconegut amic de Carlos Fabra perquè netejar la seva empresa l'àtic del cosí d'Alberto Fabra, on estaven ubicades les oficines de Rocàs, pagant-li 600 euros al mes, no deixaria de ser una simple coincidència si no n'agrem visitantes. Ramírez, recordem, ha estat sempre beneficiat de les adjudicacions de neteja d'espais públics des de que Carlos Fabra va accedir al poder. I recordem com en octubre passat va haver d'anar a declarar en el judici del cas Fabra per haver-li donat a Carlos Fabra un xec de 8.000 euros. Coincidències curioses.